Ara, comprar el mercat de Vilablareig té premi. Des de l'àrea de promoció econòmica s'ha impulsat una nova idea per dinamitzar el mercat municipal dels dimecres amb un sorteig setmanal de 2 lots de 30 euros. Per participar al sorteig podeu aconseguir les vostres butlletes al mateix mercat, ja que per cada 5 euros gastats n'obtindreu una de nova. D'aquesta manera, si us gasteu 10 euros, participareu amb 2 butlletes i així successivament. Doncs estem avui aquí al mercat mirant com funciona aquesta campanya que hem engegat de promoció i de dinamització d'aquest mercat. El mercat on els veïns i veïnes poden venir a comprar aquells productes que necessiten pel seu dia a dia, i nosaltres vam pensar, no sé si de forma original o no, però fer una campanya de dinamització al llarg de tot l'any. I aquests 3 primers mesos, la primera campanya que fem, l'hem posat en marxa aquest mes de gener, i consisteix en que donem unes butlletes per un sorteig per cada 5 euros de compra. En aquest sorteig, el que sortegem són 2 vals de 30 euros a gastar durant aquests 2 mesos que queden ara, fins a final de març, en el mateix mercat. La idea sembla que està funcionant perquè el primer dia que vam fer la promoció vam repartir 102 butlletes i dimecres passat ja vam repartir 170. Per tant, sembla que és una mica un atractiu més per a tots els veïns i veïnes per venir a comprar al mercat. I amb si així doncs dinamitzem i promocionem aquest mercat municipal que vam posar en marxa ara fa mig any. La compra setmanal, per tant, us pot sortir de franc amb el premi de 30 euros. I al mercat hi podreu trobar de tot, des de fruites i verdures fins a roba, bacallà i olives o una rostisseria on comprar el pollastre a l'ast. La promoció que impulsa l'Ajuntament és vàlida fins al pròxim 27 de març.